Tot el que mengem al Suzuki Market aquí a Tòquio. Nigiri de salmó. Boníssim. Nigiri de fat i tuna. És el millor peix que he menjat mai. Era aquesta parada d'aquí, que estava boníssima, i aquí al cantó tenim un, que no sabem si provar-lo perquè està ple de gent. O sigui, hi ha una cua. La part més greixosa, menys i res. Segons la part de la tonyina. Val la pena tota la cua. Un pinxo de truita que per la sorpresa de tots és molt dolça. Esponjosa. Anem a provar el dango, que és arròs amb sucre. I ens hem emportat els últims. No crec que t'agradi. No, ja sabia. Mossadeta petita, ja no m'agrada. No és com Red Beans. No ens el tornaríem a demanar. Però s'havia de provar. Aquest mochi de xocolata amb maduixa d'aquesta paradeta d'aquí. Està bo? Fem un cada un? Està boníssim. Aquesta paradeta d'aquí, que a més són molt monos. Sem del Market, però 100% si veniu aquí a Tòquio faria parada obligatòria. Que bo que estava.